Bé, perquè ens conegueu, no sé si tothom ens coneix o no, però parlarem primer del projecte, de què fem, i sempre ens agrada saber també, per a posar-nos en context, qui som, qui ens coneix i com estem reconegudes. Crec que és important també fer aquesta valoració. En el 2022, l'Associació d'Artistes Visuals de la Comunitat Valenciana ens va donar un reconeixement com a millor projecte. També estem a la llista de millors projectes de la cultura en el medi rural, tant l'any passat com l'anterior, 2022-2023, per l'Observatori de Cultura de la Fàbrica, el qual realment és un honor, és un gran privilegi. I formem part de les cartografies de bones pràctiques de cultura i ruralitats del Ministeri de Cultura i de la xarxa rural nacional del Ministeri de Cultura, Pesca i Alimentació. He dit tot això. Quina és la nostra filosofia, què és el que estem defendent i per què existeix el projecte d'art. Nosaltres considerem, i no considerem, després parlarem, que és un fet real, que ser dona, ser artista i ser rural suposa una triple dificultat per a desenvolupar-se professionalment com a artista visual. Realment és un fet que a les facultats de Belles Arts les artistes estan formades en com a produir la seva pròpia obra artística, però desconeixen com funciona el funcionament del mercat de l'art i com han de desenvolupar-se professionalment per a dur a terme la seva tasca. Clar, tot això conrea unes dificultats personals, professionals i familiars. I moltes persones, moltes artistes visuals que estan residint en zones rurals, en aquesta situació de no saber com desenvolupar-se, acudeixen a zones urbanes per tal de poder formar-se i poder viure de la seva pròpia obra artística. I això té una conseqüència molt greu, i és l'èxode per a la recerca d'oportunitats que contribueix a aquesta despoblació que diem d'aquestes zones rurals que estan en risc de despoblació. Quina és la nostra resposta? Nosaltres funcionem amb paràmetres de desenvolupament, sostenibilitat i equilibri i enfoquem la nostra tasca en la professionalització de les dones artistes rurals. I per això considerem que és fonamental l'accés a les tecnologies de la informació i la comunicació per tal de formar aquestes artistes i que puguen realment desenvolupar la seva tasca artística en els seus territoris, perquè no surten de les zones rurals on estem residint. I això no és una cosa que nosaltres defenem com a projecte només, sinó que això són fets. Existeix un pacte rural de la Unió Europea i existeix un observatori rural de la Unió Europea que està anomenant aquestes coses i està informant de tota aquesta problemàtica a les zones rurals. I n'hi ha un pla estratègic d'antidespoblació de la Comunitat Valenciana que indica que hi ha una masculinització territorial de 3/4 dels municipis valencians, és a dir, n'hi ha poques dones a les zones rurals. Llavors, si tenim dificultats per a que n'hi hagi dones i tenim dificultats per a fixar la població de dones en les zones rurals, per això estem nosaltres, per a tal de donar sortida dins de la nostra humilitat del que podem fer. I com podeu veure en aquesta diapositiva, els nostres objectius estan alineats en aquest pla estratègic d'antidespoblació de la Comunitat Valenciana per a dur a terme projectes experimentals i nous, diversificar econòmicament tota la tasca que existeix en aquestes zones per a una recuperació demogràfica, fer aquesta fixació o contribuir en la permanència de dones en edats intermèdies. Tenen també aquestes necessitats de formació professional, és a dir, el que estem fent és d'aquesta manera tratar de donar-les aquest suport i mitjançant una formació digital. Estic tratant de resumir del que posa tot així. Al mateix temps, importantíssim, que veureu més tard, afavorir l'associacionisme de dones i xarxes territorials. És importantíssim desenvolupar-se a nivell de xarxa, perquè això dona més oportunitats a nivell professionals. I és un fet, no ho dic jo, les dones artistes després ho diuen i està contrastat. I també estem generant jocs de convivència, tasques formatives i experiències per a les dones d'aquests territoris, de tal manera que també elles puguen després tindre aquestes possibilitats per tal d'entre elles mateixes formar més connexions i poder desenvolupar projectes entre elles mateixes. Això ho passaré ràpidament, però per a les persones que no ens coneguen, per també presentar una miqueta l'equip humà del projecte d'art.
jo soc aquesta dona de l'esquerra, la creadora i directora del projecte d'art, gestora cultural i coach d'artistes, i em dedico ja professionalment a la gestió cultural ja fa uns 20 anys aproximadament, treballo en diferents institucions. Jaime López, que no està així ara mateix, és gestor cultural, museòleg, comissari, consultor d'art, és assessor d'artistes, és mentor, ha treballat en diferents institucions també, públiques i privades, i desenvolupa el curs d'orientació professional per a artistes visuals que està dins del programa d'art. També comptem amb la presència en el projecte de Laura Llanelli, que és assessora i docent, és artista i treballa també en un llenguatge de les arts visuals contemporànies. I es dedica fonamentalment al projecte d'art en donar als artistes suport per a l'elaboració del seu discurs artístic com a dones, artistes, i també en la construcció dels diversos documents importantíssims en la vida d'un artista, com és el portafoli o el dossier adaptat per a convocatòries. I per últim, qui porta la nostra comunicació és Edu Comelles, artista, músic i gestor cultural, i es dedica, ell està portant totes les xarxes socials i la comunicació del nostre projecte. També col·laborem amb entitats, n'hi ha més persones al darrere, però bàsicament volem presentar-vos a ells. Teniu més informació també a la nostra pàgina web. I parlarem dels nostres valors, que és el que ens identifica com a associació, com a projecte d'art. Nosaltres creiem en la justícia social, en la igualtat d'oportunitats i en l'evolució constant. Pensem que impulsem la participació social i el pensament crític. Per això apostem per aquest accés a la formació i la cultura a través de la vertebració del territori, que les dones artistes en zones rurals puguen obtindre aquesta formació, i per això és tan important aquest accés a les noves tecnologies, perquè a través d'aquesta digitalització puguen obtindre aquest benefici d'aquesta formació. I per això investiguem cadascun dels territoris, també dels entorns en els quals estem treballant, per tal de cobrir les seves necessitats artístiques. Així mateix teniu les 9 artistes que estan pertanyent al projecte d'art Maestrat i els Ports, que estan a primera fila. Després les coneixereu. I quins són els nostres objectius? Bàsicament, cobrir les seves necessitats formatives a través de cursos, el que he comentat abans, que imparteix Jaime López, tallers, sessions formatives i serveis de consultoria. També visibilitzar les obres a través de les seves obres de la seva trajectòria artística, que després especificaré com ho fem això, generar xarxes entre les dones per a desenvolupar projectes comunitaris i vetllar pels seus interessos. Aquesta és Anne, la teniu així també, després la coneixereu. I ara Mireia Ávila també. Bé, quins són els nostres 3 eixos fonamentals bàsics on treballem el projecte d'art? Són la formació per a la professionalització, com he comentat, la difusió i la creació de xarxes. I si volem aprofundir més i saber què és el que estem fent a nivell concret, us contaré que a la formació online que tenim, primer de tot el que fem és un diagnòstic, fem uns anàlisis d'AFO i CAME perquè elles puguen conèixer quines són les seves necessitats, què és el que necessiten, i a partir d'ahí puguen conèixer com afrontar i com realment enfrontar-se també a aquestes necessitats i assolir-les. Després també insistim en redactar els documents com és la biografia, com és el portafoli i el dossier que he comentat abans. També insistim en la creació d'un mapatge. Moltes vegades pensem que no tenim res al nostre costat, ens queixem de les situacions, però realment el fer un mapatge i veure el que tens al costat, al teu territori, et dona una visió diferent i te dones compte de tot el que tens tu a l'abast del teu territori. Aquest discurs artístic contemplava agents culturals, associacions i recursos. I després ha despertat en elles també l'interès de buscar més informació. També, el que he comentat abans, elaboració del discurs artístic, perquè moltes vegades les artistes el que ocorre és que elles mateixes sí que saben com crear la seva pròpia obra artística, però tenen una dificultat molt gran a l'hora d'expressar el seu discurs a nivell professional, i que el que fem és donem l'abast a aquestes eines per a que elles a nivell professional tinguin eines amb una terminologia que siga adequada, que siga realment una terminologia que s'estigui adaptant al que està passant, al territori, a nivell institucional i a nivell societal.
Impartim un curs d'orientació professional per a artistes visuals que imparteix a Jaime López de l'associació Arte Sostenible, on es dona recursos per a aquests artistes visuals, es dona també informació, exemples de com funciona el mercat de l'art, de com fixar preu a les seves pròpies obres, com desenvolupar-se i quins són els agents que funcionen dins del mercat de l'art també, com conservar la seva pròpia obra artística, com difondre també la seva obra artística a través d'internet, beques, concursos, etc. És a dir, molta informació. I per últim, el que fem, a més de sempre assolir les seves dubtes a través d'un servei de consultoria, el que fem també és una formulació de projectes col·laboratius, que és el que veureu després més endavant. El que fem és juntem per grups, es donem unes eines sobre els components, els elements que formen part del que és un avantprojecte. L'avantprojecte és un esborrany d'un projecte, és a dir, els comentem que en grups han de formar un avantprojecte, un projecte senzill, bàsic, per tal de cohesionar-les també a elles mateixes i que vagin veient que realment és important a nivell de col·lectiu professionalitzar-se i començar a fer projectes col·laboratius. Com fem aquesta difusió? Que també he dit que la difusió és molt important. Promocionem a les artistes a través de la nostra pàgina web, a través de les xarxes socials, a través de mitjans de comunicació i a través d'institucions públiques com és aquesta la que estem fent ara mateix. I el que és molt important també, i això estem molt agraïdes al Consorci de Museus i la Comunitat Valenciana i a la Generalitat Valenciana també, per donar suport a aquesta difusió a nivell de xarxes socials. És a dir, estem compartint els mateixos posts que hem fet de les artistes per a difondre l'obra artística, l'estan difonent en les seves posts institucionals. Això no és fàcil i això és un èxit. I finalment, com he comentat abans, impulsem aquests projectes col·laboratius per a desenvolupar el treball en l'equip i fomentar la creació de col·lectius artístics. I després veureu per què. Després comentaré l'impacte que ha tingut el projecte d'art després de les diferents edicions que hem tingut i el que ha suposat per a les artistes que han format part del projecte d'art en les darreres edicions, en aquesta creació de col·lectius artístics que han sortit a partir d'ahí. I quina és la nostra trajectòria? La nostra trajectòria comença a la Comunitat Valenciana l'any 2020, on presentem un projecte al Consorci de Museus i comencem aquesta trajectòria el 2021 en la primera edició en la Serrania, a la província de València. Després tenim 2 edicions més, el 2022, en l'Alcoià i el Comtat d'Alacant i l'Alt Palància en Castelló. I el 2023 tenim 2 edicions més en la Vall d'Albaida, València, i Maestrat i els Ports en Castelló. Però també, paral·lelament, hem entrat també a Catalunya, estem amb fons europeus Next Generation i una subvenció de Diputació de Tarragona. El 2023 van tenir 2 edicions, Conca de Barberà i Terres de l'Ebre, a la província de Tarragona. I el 2024 també hem entrat com a acceleradores culturals en fons europeus Next Generation a Castella-La Manxa, província de Cuenca, des del 2024 fins al 2026, amb 4 edicions més. Llavors, estem creixent, és un projecte que és necessari i que realment estem molt implicades en aquest desenvolupament amb les artistes. Portem ja 72 artistes en 7 edicions, 54 en 5 edicions en la Comunitat Valenciana. I el més important de tot, quin és l'impacte? Per què fem això? Què ha sigut l'abans i el després del projecte d'art en la vida de les artistes? L'impacte ha sigut que hem fet una sèrie d'indicadors, unes enquestes també després d'un any que han acabat les edicions d'art i aquesta ha sigut la resposta que tenim d'aquestes enquestes. Bé, abans i després del projecte d'art. Després del projecte d'art han duplicat el temps invertit en la seva producció artística, és a dir, treballen el doble del que treballaven abans. Això és molt important. A més, el 33% ha multiplicat entre 5 i 10, o sigui, per 5 o entre 5 i 10, els seguidors en xarxes socials. Això són possibilitats, això són realment possibilitats de contratacions, de desenvolupar projectes, de compra d'obra, etc.
són més visibles, que és important. L'augment de venda d'obra. El 20% de les artistes ha augmentat la venda d'obra. A més, no només això, sinó que és molt important la valoració dels veïns i veïnes. Sempre estem dient que és molt important també que la gent sigui conscient de la importància del talent local i que realment pugui valorar la gent que té al seu costat, les artistes que estan residint al seu territori. Doncs el 21% de les artistes ha venut entre 1 i 3 veïns o veïnes en el seu territori. És a dir, ja s'estan adonant a conèixer, la gent està també sent conscient d'això. I en quant a valoració d'administracions públiques, més del 55% ha rebut entre 1 i 3 encàrrecs d'administracions públiques. És a dir, estan tenint més feina, més encàrrecs. Aquest suport s'està veient en xifres i en resultats. Premis. El 22% d'artistes ha rebut com a mínim un premi en aquest darrer any, des que han acabat fins així. Hem tingut premis des de... Hola. Hem tingut premis. Tenim així amb nosaltres el gerent del Consorci de Museus, Nicolás. Hola, què tal? I han rebut diferents premis, tant de premis a nivell de col·lectiu, a nivell individual, mencions d'honor, etc., que això és molt important també per a les artistes. I el que comentaven abans, foment de la creació d'associacions. De les 3 edicions que hem fet aquestes enquestes, han sortit 3 de 3. 2 de creació nova, com és Marc de la Serrania i Dàmac, de la Serrania i de l'Alcoià i el Comtat, i Rural Art és una associació que ja existia a l'Alt Palància, però que tenia molt poca, 2 artistes, em sembla, i directament s'han juntat tots els artistes dins d'aquesta associació. És a dir, estan realment multiplicant l'associacionisme dins de les zones rurals d'artistes i, per conseqüència, donant més suport i més professionalització en aquestes zones. I més oferta econòmica, impulsar la cultura com a motor de desenvolupament econòmic, i això també contribueix en un turisme rural, que també és molt important. I la creació de xarxes. 33% ha contactat amb col·lectius per col·laborar. Llavors, també aquestes col·laboracions s'estan multiplicant i s'estan generant entre ells mateixes. De 70 projectes que presentarem ara, llavors, més dels 55 projectes dels que hem presentat en les 3 edicions, han sigut produïts. És a dir, les mancomunitats han produït, algunes mancomunitats han produït els projectes, Diputació de València, Fons Europeus Next Generation, ajuntaments, etc. Per això és tan important que les persones que estan així convidades també, d'alcaldes, alcaldes, gent que està treballant a nivell institucional, pugui veure que tenen així una possibilitat de donar suport i donar visibilitat a aquestes artistes, però al mateix temps donar més oferta de programació cultural a les seves zones rurals i, en conseqüència, molt més atractiu a nivell turisme cultural també. Així tenim alguns dels avantprojectes que s'han convertit en projectes després i han sigut també finançats i s'estan donant a terme. I més informació sobre l'impacte del projecte d'art podeu trobar a la pàgina web del projecte d'art. N'hi ha 2 podcasts produïts també per el Centre del Carmen també, on expliquen les artistes el seu impacte, que ha sigut per a elles també passar per el projecte d'art, formar part i rebre aquesta formació, i ells mateixes també són les que poden parlar d'això. I comença l'interessant, comença l'edició que anem a presentar avui mateix, que és l'edició de Maestrat i els Ports. I les seves artistes, les artistes que formen part d'aquesta edició, són Mireia Ávila, amb Barton de Mayor, Tawny Bloom, estarem veient noms també que són noms artístics, d'acord? Pilu Cadiago, Laia Gombau, Janavi, Raquel Mendoza Art, Marc Navarro Llombard i Gabriela Rivera Lucero. Aquestes són les artistes que formen part d'aquest projecte, 9 artistes. I ara el que anem a fer és presentar a cadascuna d'elles en grups, en les grups que he comentat abans, que formem i després ells mateixes presenten els seus avantprojectes, i començarem directament amb un grup. Però em sembla que Nicolás vol dir alguna cosa abans, no? Comencem? Què tal? Molt bé, no? Tens micro? Ara, Roberto. Sí. Nada, molt ràpidament i bona vesprada. Què tal?
Doneu-vos la benvinguda a esta seu del Consorci de Museus, una institució de la Generalitat i dels 3 ajuntaments, capital de província, i de les 3 diputacions, que l'objectiu és ajudar a lo que feu vosaltres, perquè els projectes que duen avant els agents culturals feu una feina que hauria fer l'administració, i l'administració no arriba a tot. Vull dir, els protagonistes sou vosaltres, els artistes que doneu vida en aquest projecte en els pobles, feu que la gent siga molt feliç, i en aquest sentit no podem fer una altra cosa que recolzar, com no pot ser d'una altra manera, projectes d'esta índole. Este projecte és d'una convocatòria pública del anterior company de José Luis Pérez Pont, al que li agraïm que apostarà per aquests projectes, i vull dir que al final, com diu FJ Benito, cuando se hacen cosas, pasan cosas, i el que feu vosaltres és una llavor fantàstica i teniu el compromís de que vos ajudarem en la mesura que puguem en aquests pròxims anys, i espero que continueu en els seus èxits. Però, vull dir, pare ja, perquè els protagonistes són els artistes, i vos desitjo el millor i disfruteu d'aquest projecte, i disfruteu també de Clara, que és una professional molt important, que fa uns projectes on posa l'ànima i insistís, això és l'important. Vinga. Gràcies pel suport. Gràcies. Sí, no te preocupes. Háblame, ¿vale? Esto lo voy a dejar allí, pero después. Bueno, que bé, no? Estupendo. Seguim. Llavors, presentant a les artistes, aquí comencem. Vinga, va. Ann Barton de Mayor, Janavi i Gabriela Rivera Lucero, per favor. Així les tenim. Després, quan acabem també de tota la presentació del projecte, que farem també és donar-vos al públic la veu per a totes les qüestions, preguntes, comentaris que vulgueu fer també, així que guardar-vos-la també al cervell per a després. Bé, comencem amb Ann Barton de Mayor, la teniu a l'esquerra. Ella es dedica a l'art tèxtil i amb tècnica mixta també. Utilitza materials sostenibles com l'òxid, tints materials, terra, etc. I ella el que fa és personalitzar la tela, sempre entendre-la com a suport. I després fa uns brodats molt interessants, perquè per a ella l'agulla dels seus brodats simbolitza el dolor. I la temàtica que aborda en les seves obres té a veure amb trames de sofriment i la incertesa. Llavors teniu tota la informació també, més informació a la nostra pàgina web, però també podeu visitar i consultar el seu canal d'Instagram, que també dirà moltes més coses. Teniu tot, a sota de cada fotografia veureu que teniu el perfil de totes d'elles a Instagram també, per a que podeu també, si teniu interès, en poder-les seguir. Janavi es dedica a la pintura. Jo crec que és la més jove de totes, no? No? Ah, no? Ah, ai, perdona. Vale. Bé, doncs mira. El seu procés creatiu es centra generalment en l'axar. Ella li agrada, primerament de tot, fer una taca abstracta i a partir d'ahí començar a treballar i transformar-la directament en figuració. Recorre escenaris que són surrealistes, en animals i en criatures també. I normalment després ella també sol incorporar una figura femenina, com podeu veure en la imatge de l'esquerra. Així que més informació a Instagram. I tenim a la dreta del tot a Gabriela Rivera Lucero, que treballa molt en la fotografia i la performance. Ella realment treballa moltíssim en la investigació, sempre en un enfocament crític, decolonial i autobiogràfic, i aborda diversos temes com feminismes, maternitats, cures, migració, perquè ella no és d'aquí, i també l'amor, el duel i l'adjecte.
i empra molts procediments de factura artesanal, però d'una manera calmada, lenta, processada i realment amb molta cura, no? I amb materials orgànics que realment es descomponen i muten i van canviant a mesura que va passar el temps, no? I ara és el torn d'elles i és el torn que elles mateixes puguen explicar l'avantprojecte que han creat dins del projecte d'art. Roberto, tenim micros? Un? Jo crec que és suficient, eh? A veure si se'm ve. Mira, proveu. Hola, hola, sí. Sí, bé, no? Bé, començarem fent-nos una sèrie de preguntes també perquè ens expliqueu el projecte que heu fet, en què consisteix, perquè la gent pugui conèixer també què estàu fent també i treballant totes aquestes setmanes, gairebé un mes, en aquest projecte, no? Hem d'insistir que això és un avantprojecte, és un esborrany, és un resum d'un projecte. Llavors, porta moltíssima feina, només el que han fet així ja porta moltíssima feina que és de valorar, no? I amb això vol dir que ara mateix anem a explicar, elles mateixes van a exposar un projecte que es diu L'alquímia del plàstic i Gabriela ens contarà una miqueta sobre això. Què és aquest projecte? Bueno, la alquimia del plástico es un proyecto que consiste en la creación y el reciclaje de una instalación artística de participación ciudadana para envolver a la diversidad de población con la finalidad de concienciar a la gente para pensar acerca de los desechos que se producen y su reciclaje, la necesidad de reciclar, así como resaltar el papel de las artistas como agentes de cambio social. I per què heu pensat en aquest tipus de projecte? Bueno, somos conscientes de que en España, apenas el 35% de los residuos producidos se reciclan, lo cual nos parece grave. Ante ello, también investigando, nos dimos cuenta que existe la Estrategia de España Circular que propone reducir, con respecto al 2010, aproximadamente un 15% y reciclar sobre lo mismo, sobre el 2010, un 30%. Y finalmente, bueno, también desde la estrategia europea vinculada a la cultura y desde Europa Creativa, desde el programa, se plantea la importancia de las artistas visuales, en el fondo, y cómo el arte puede potenciar la cohesión social. Y como nosotros proponemos una instalación ciudadana, qué mejor que, estamos contribuyendo hacia la cohesión social. Muy bien, Gabriela. Hay que destacar también, hay que reconocer las ilustraciones también dins del projecte, que són obra també de Janavi, no? I són també molta feina també que han desenvolupat dins del projecte. I Janavi, conta'ns més coses. Quins sou els vostres destinataris? Per a qui feu aquest projecte? Sí, pues principalmente está destinado a la zona de Vilafranca del Cid y los pueblos cercanos y se les presentaría a las entidades locales, públicas y privadas, a los colegios, institutos y escuelas y también les podría interesar a las empresas de gestión de residuos y a las cuadrillas de limpieza de campo o de monte, que como muchos de vosotros habréis podido observar al pasear por la montaña o el campo nos encontramos de repente con muchos desechos que por alguna extraña razón mucha gente lleva allí. I pensant en tot això, no? És com que necessitat de conscienciar a la gent. Quins són concretament el que esteu perseguint en aquest projecte en concret? Realmente sería genial poder concienciar a la gente de la gran cantidad de residuos que generamos en el día a día y con ello lograr disminuir esa cantidad y una mejora de su reciclaje. Y también visibilizar la importancia del arte como agente de cambio social. Conta'm més coses del projecte. Com aneu a fer tot això? Sí, daría inicio con una campaña de comunicación hacia las entidades locales, públicas y al público en general. Seguido vendrían las actividades que a continuación nuestra compañera Anne nos explicará más detalladamente, pero que pretenden visibilizar la problemática de los residuos y el reciclaje
Y para finalizar sería una campaña de comunicación, pues para agradecer a los colaboradores y a los participantes y animar a que se pueda formar parte del proyecto en otros lugares. Esa es la idea, ¿no? Lo importante. Bien, Anne, cuéntanos esas actividades preparativas, ¿en qué consisten exactamente? En todo proceso de sensibilización es esencial conocer la problemática de primera mano. Entonces empezaremos con actividades colectivas para concienciar al público y a todos nuestros grupos de interés. Empezaremos con una jornada de limpieza de una zona no urbana usada, como lo son muchas, como un vertedero no autorizado, por ejemplo, un barranco. Entonces, con la ayuda de voluntarios, los vecinos y diferentes grupos de interés, recogeremos la basura que ahí se encuentra, seleccionando las botellas de plástico, que luego veremos que le daremos un uso posterior, y los demás residuos que recogemos les llevaremos al ecoparque. Es una manera de hacer visitar a la gente al ecoparque, porque muchos ciudadanos probablemente no lo pisan nunca y no saben que forma parte de su vida diaria. Mientras tanto, en una zona urbana, en un punto muy concurrido del pueblo, se instalará un contenedor amarillo para plásticos, preferiblemente en un punto muy, como digo, muy concurrido, para animar y facilitar que los vecinos reciclen. Habéis estado pensando, o sea, ya dentro del proyecto también habéis estado ya viendo qué posibilidades, todos los permisos que habría que hacer, contactos con instituciones, claro, es una labor ahí. Luego con Gabriela, el cronograma Muy es bien. bastante amplio porque requiere mucha investigación y muchos permisos. Parece muy sencillo organizar una limpieza de un barranco, pero créeme, es muy complicado. Entonces, ha hecho estas actividades previas para concienciar un poco al público. Ya empezamos con cosas más divertidas. Ya tendremos bastantes botellas recogidas tanto del barranco y del contenedor, y con esto, guiada por los artistas, las utilizaremos para crear una gran instalación artística, también en un punto muy visible, no dentro de un museo, sino un punto en la calle, por ejemplo en la plaza de mercado o al lado de un gimnasio. Y contaremos con nuestros públicos para ayudar a levantar la instalación artística. La intención es que quede en la vía pública 15 días, con lo cual hemos planteado incorporar luces LEDs. También serían luces LED solares, por supuesto, y esto entonces hace atractiva la instalación en horas nocturnas. Por lo tanto, vais a diseñar vosotras lo que sería la instalación, y luego con todo ese material y con toda la participación ciudadana se va a producir, ¿no? Sí, exacto. Muy bien. Exacto. Entonces, en paralelo a esto, habrá un taller lúdico de hacer bisutería y pequeñas cosas de plástico reciclado. ¿Y el por qué? Pues a la vez la gente trabajando con los materiales se dan cuenta de la cantidad que generamos cada día, y también les serviría como un pequeño recuerdo de esa jornada tan especial que se lo pueden llevar a casa. Muy bien. ¿Qué más? Esto es lo más Y ahora llegamos a la peculiar. esencia de este anteproyecto que hemos diseñado entre las tres. Vale, pues hemos concienciado al público acerca del problema de los residuos. Muy bien. Hemos creado una instalación artística con plástico reciclado. ¿Y ahora qué? No vamos a coger nuestra instalación y tirarlo al ecopark. Entonces, como uno de nuestros objetivos, como ya ha dicho mi compañera, es visibilizar la importancia de los artistas como agente de cambio social, vamos a predicar con el ejemplo y vamos a reciclar nuestra propia instalación artística. Vamos a desmontar todas las botellas y vamos a introducirlas en una trituradora, que viene siendo una máquina como del tamaño es como destructor de documentos de una oficina, pero mucho más grande, como del tamaño de una pequeña nevera, que por supuesto, no, más grande, sí, como una pequeña nevera, sí. Y Vale. como somos artistas, pues la pintaremos, la adornaremos, como ha hecho Janavi, aquí la vemos,
que le ha dado un toque como si fuese un pez, porque también es un reflejo del impacto de los residuos plásticos en nuestros mares, que sufrimos mucho esto en la costa mediterránea. Entonces, las botellas se introducen, como vemos allí arriba, y salen fragmentos de plástico triturado. Estos se recogen y en la foto abajo vemos la extrusionadora con su pequeña tolva. El plástico triturado se introduce en la tolva, pasa por ese tubo con una especie de tornillo que se va calentando y fundiendo el plástico y entra en la caja al final, que es un molde. Y según el tipo de molde, pues te salen como tú quieras, un ladrillo o lo que fuera. Entonces, esto es la idea de reciclar la instalación artística que hemos creado. Esto da pie también, según los fondos de que se disponga de inversión, para comprar las máquinas o alquilarlas, hacer un renting o compartirlos y llevarlos de pueblo en pueblo, como una especie de transhumancia, de transformación de plástico. En fin, tenemos, y para terminar, ¿cuál es el producto final? Pues como comenté, dependerá del tipo de molde que se utiliza. Lo más típico es una especie de ladrillo en forma de como si fuese un ladrillito de Lego, pero más grande. Y aquí hay una especie de una maqueta, tendremos una cosa. Esto es un tamaño típico. Para hacer uno de estos ladrillos necesitamos 25 botellas de 1,5 litros de plástico. Y para hacer 1 metro cuadrado de pared, pongamos, haría falta 25 ladrillos. Entonces ya vamos sumando bastantes ladrillos. No sé qué tal está la matemática. A mí me sale que si queremos hacer un abrigo, por ejemplo, para gatos callejeros, necesitaríamos unos 800 botellas. No es poco. Si queremos hacer, por ejemplo, un abrigo para bicicletas en la puerta del colegio, pues ya haría falta unos 2.000 a 3.000 botellas. Pero como contamos con seguir animando a los vecinos a que sigan llevando y triturando, pues contamos que a lo largo de 6 meses habría suficientes botellas de ladrillos para construir algo que quede. Y cuando hablabais también del taller de bisutería, veo que traes contigo puestos unos pendientes, ¿no? Sí, pues soy mi propia conejilla de Indias y estos son pendientes hechos ayer en un momentín con botellas de plástico. Muy bien. Esto no es, sí. Muy bien, genial. Pues muchas gracias, Ann, por tu explicación. Cuéntanos, Gabriela, un poco a nivel temporal, ¿cómo os vais a organizar para llevar a cabo todo esto? Nosotros diseñamos el proyecto de alrededor de 4 meses, donde los primeros 3 meses, principalmente el primero y el segundo mes, va a ser para todo lo que implica la gestión, la coordinación, contactar con las organizaciones locales, tanto con la mancomunidad, ayuntamientos, colegios, familias, no sé, las cuadrillas de monte, ¿cierto?, de limpieza. Todo eso tomó una gestión, así como también lo que implica conseguir los seguros, presupuestarlos, las maquinarias, todo eso nos llevaría bastante tiempo. Luego ya durante el tercer mes, y me falta la campaña de comunicación, que es súper importante, ya todo lo que implica diseñar, empezar a difundir para así involucrar a la comunidad y tener todo preparado para poder ir comunicando durante los siguientes meses. Luego, durante el tercer mes, ya vendría lo que es haber llegado a la limpieza haber organizado esta limpieza del monte. Así como también, perdona, se me fue la instalación. La visita al ecoparque y la instalación del Sí, contenedor. es que me confundí con la visita al ecoparque, que era el mismo momento, sí. Y finalmente ya vendría lo que es la parte que pareciera el final, pero que no lo es, que es la creación de la instalación, ¿ya? Que también implicó todo ese tiempo desarrollado. Y el último mes, que sería el cuarto, viene la actividad de alquimia, donde se transmutan estos elementos, y ahí viene una parte súper larga, ¿ya? Que sería
reciclar la instalación, finalmente ir al proceso de la trituradora, después transformar todo lo triturado a través de la extrusionadora y finalmente llegar hacia lo que serían estos ladrillos que los vamos a ir guardando y que no sabemos qué se irá a construir con ello. Pero eso, para llegar a eso, que pareciera corto, implica mucho tiempo detrás. Sí. Muy bien, pues enhorabuena por el proyecto, por vuestro trabajo y luego más adelante, si alguien quiere hacer algún tipo de pregunta, será el turno, ¿vale? Así que un gran aplauso. Estem parlant del segon grup, que forma part Mireia Ávila, Tawny Bloom i Marc Navarro Llombart. Endavant. Comencem parlant de Mireia Ávila. Ella és artista visual i plàstica i qüestiona sempre el pla on resideix realment la imatge contemporània i investiga molt la metodologia del procés de transferència de litografies. Llavors, no s'interessa únicament en el codi gràfic de les imatges, sinó que va més enllà, la seva superfície, la restauració, la reapropiació de la pròpia imatge, i sempre qüestiona la condició de la mirada i la visió. Si teniu dues imatges que té ella dins de tota la seva producció artística i el seu canal de Facebook. Parlaríem també de Tawny Bloom, es dedica a la pintura i ella treballa molt en els pobles que estan afectats precisament per l'èxode rural que parlaven abans, per tal de fer arribar la cultura. Investiga aquestes zones, les identitats, les històries de cada poble i que estan plenament connectats amb la natura, òbviament. Per això, aquesta connexió de la natura està incorporada dins de les seves composicions, que també estan integrades amb fotografies d'arxiu. I com podeu veure, la protagonista normalment és la dona. I ahí teniu el canal d'Instagram. I terminarem amb Marc Navarro Llombart, que es dedica al vídeo i la fotografia i treballa molt el documental i la no ficció com a eina creativa. S'interessa per diferents temes com és la memòria, la identitat, la cultura, les tradicions, però també al mateix temps per la societat contemporània actual. La globalització, la immigració, el turisme, les noves tecnologies, inclús el feminisme també, òbviament. Així que podeu també seguir-la a l'Instagram i conèixer més de la seva obra. I ara sí, és el vostre torn de parlar de teixint memòries, recreant identitats. Bé, Mireia, conta'ns una miqueta més sobre el títol. Per què d'aquest títol? Bé, sent bé? Sí. Teixint memòries, recreant identitats és un projecte interdisciplinari i itinerant de participació ciutadana i art en context, amb el que, a través d'unes intervencions específiques, ens replantegem i reinterpretem una sèrie de conceptes al voltant de la memòria i la identitat rural més arrelada a les nostres comarques, en aquest cas als Ports i a l'Alt Maestrat. Per què heu pensat en aquest tipus de projecte? Bé, amb aquest projecte ens qüestionem un poc com fer per no oblidar les nostres arrels de dona, d'alguna forma. La idea principal és desenvolupar el projecte de poble a poble, anant amb una especial atenció als pobles més xicotets, els més petits, on hi ha una menor quantitat d'habitants, però aquesta quantitat són gent major, principalment, és el que més abunda. Per això aquesta proposta replanteja l'art en context partint sempre de la participació ciutadana i amb la plena convicció de preservar el patrimoni immaterial autòcton que ja tenim, donant veu d'alguna forma a aquella part de la població formada principalment per dones que són d'una edat avançada i que per a nosaltres són les dipositàries de vivències i històries úniques que no volem que es perguen i que vinculem a la memòria i la identitat de tot aquest territori rural. Un dels exemples que nosaltres hem volgut treballar serien les cordoneres, que per qui no les coneixeu són les dones que feien l'últim pas en l'elaboració de les faixes típiques de la nostra zona, sobretot a Cinctorres o a Portell, entre d'altres. És un pas sense el qual les faixes no es donaven per acabades ni es podien comercialitzar. És una, per dir-ho d'alguna manera, ha sigut sempre una tasca prou poc reconeguda,
i en la que únicament participaven les dones. Els homes no mai prenien part de tot això. Se coneixen els faixeros, però no se coneixien les cordoneres, per exemple. A més, aquesta tasca ens ha interessat bastant perquè és una pràctica artesanal i rural que històricament ha creat un vincle entre mares i filles també. I tot això ha generat un saber i un coneixement, un costum popular que hem volgut agafar. Molt interessant, molt interessant. Per què aprofundís una miqueta més quins són els vostres objectius a través d'aquest projecte? Posant com a exemple la memòria de les cordoneres, amb el projecte principalment es vol, primerament, rescatar i revaloritzar el paper de la dona, ja que destacar les seues contribucions i activitats sempre han estat en un segon pla i caldria posar-les en el primer, en aquest moment. Preservar i recuperar tot aquest patrimoni immaterial femení i autòcton, ja que ha anat perdent molta rellevància al llarg dels últims anys, els darrers anys. Analitzar i reflexionar sobre els canvis socioculturals, ja que això ens ajudarà a entendre els canvis en les pràctiques tradicionals i també la nostra pròpia identitat a dia d'avui. I per últim, i no menys important, però sí més complicat, probablement és la de combatre tot aquest fenomen del despoblament i l'èxode rural, però sempre afavorint un sentiment d'arrelament i el vincle cap al territori. I per això els vostres destinataris són? Efectivament, els nostres destinataris es quedarien en la comarca, però no sols allà, sinó que volem anar més enllà, més fora, i voldríem destacar la població rural que ens envolta, sobretot les dones, que es converteixen en aquest pilar fonamental de tot el teixit i l'entramat social que tenim, dirigint-nos segurament també als centres educatius, als nostres CRAs, que són els centres rurals agrupats, que us contarem després també, com una font d'enriquiment i el futur també dels nostres pobles, han de conèixer-ho. I directament, evidentment, també ens dirigim al públic visitant interessat en art i cultura, que els pot oferir una experiència turística única en la que explorar i comprendre les nostres arrels. Bé, llavors, rescatar el paper de la dona, recuperar i preservar el patrimoni immaterial femení, i això farà aquesta reflexió sobre aquests canvis socioculturals i combatre l'exode rural. Però, amb tot això, què heu pensat? Què aneu a fer? Mar, quin és el vostre projecte? Bé, doncs el nostre projecte parteix d'una metodologia, la base de la qual consisteix en registrar i documentar audiovisualment tots aquests sabers orals, totes aquestes pràctiques tradicionals. En aquest cas l'exemple de l'avantprojecte són les cordoneres, però podrien ser altres sabers i altres pràctiques. I com comentava Mireia, es tracta d'una pràctica que es duia a terme en espais privats, en espais domèstics. Aleshores volem traslladar aquests sabers i aquestes pràctiques dels espais privats i domèstics als espais públics. Aleshores hem escollit un espai que són els llavadors, que són exactament, que estan a la imatge, aquests són els d'Ares. Són uns espais que també estan tradicionalment vinculats a la reminiscència i al rol de les dones. Aleshores el que volem és reivindicar i visibilitzar i continuar transmitint d'una manera audiovisual, d'una manera diferent i artística aquests sabers i aquestes pràctiques tradicionals. Intervenció amb cordons de les faixes en un espai públic com és en els llavaors, i com va això? Què aneu a fer exactament? Doncs la instal·lació interdisciplinària serà itinerant, o pretenem que siga itinerant, és a dir, que pugui viatjar per tots aquells pobles de les comarques que tinguen llavadors, que puguen oferir aquests espais per a dur a terme l'activitat artística. L'activitat consistirà, per una banda, en projectar una sèrie de materials audiovisuals que prèviament hem recopilat, fotografies, vídeos, àudios, que hem treballat i als que els hem donat un discurs narratiu, i juntament amb una instal·lació, en aquest cas amb les pròpies faixes. Així teniu un exemple que hem creat de com podria ser aquesta instal·lació. I com que volíem fer partíceps a la població, a més de la instal·lació i de recollir aquestes memòries, aquests sabers de la gent més gran, volem crear aquest vincle entre la gent més gran i la gent més jove. Per això també voldríem
si l'espai dels llevadors ens ho permet, dur a terme un mural participatiu amb els col·legis rurals agrupats dels diferents municipis per on la instal·lació vagi passant. I com que no sabem si realment tots aquests llevadors dels diferents pobles poden albergar aquest mural, hem pensat que en el cas que hi hagi llevadors que no puguen ser pintats, on no es pugui dur a terme aquest mural, el que faríem seria un taller de cianotípies, que després la companya Tania ens explicarà una mica més en què consisteix. I finalment, com que es tracta d'un projecte efímer, d'una instal·lació efímera que anirà passant de poble a poble, de llevador en llevador, nosaltres volem deixar una empremta en cadascun d'aquests llevadors, en cadascun d'aquests espais per on anirem passant. Aleshores volem instal·lar una espècie de plaques amb uns codis QR que permetisca que quan un visitant visita aquest espai fora del moment en què està la instal·lació pugui accedir als continguts audiovisuals de manera online. Que sí, molt bé, genial. I Tània, conta'ns pas a pas com aneu a desenvolupar això. Bé, el nostre projecte tindrà com una duració estimada de 8 mesos i el primer mes ens centrarem en fer la recerca bibliogràfica, visitarem els ajuntaments per poder tindre accés als arxius municipals, també a les hemeroteques i, si se pot, els veïns i veïnes de cada població ens poden proporcionar els àlbums de família també personals. Aprofitant aquestes visites ja començarem també a crear vincles en les institucions públiques, així com les mancomunitats i sobretot en les associacions de les dones de cada una de les poblacions. El mes següent, una volta feta tota aquesta recerca, ens centrarem ja en crear un qüestionari per a fer el primer registre audiovisual col·lectiu. I per què col·lectiu? Perquè pensem que les dones potser se senten més còmodes a l'hora de contar aquest tipus de vivències, ja que eren com unes tasques molt lligades a elles i molt personals. El tercer mes serà quan visitarem els centres educatius que, com han comentat les companyes, a causa per baix nombre d'alumnat s'organitzen en col·legis rurals agrupats. I el que volem treballar amb els escolars serà el disseny dels murals que anirem a pintar després a les parets dels llevadors. Al quart mes recolzarem tota aquesta documentació obtinguda fins ara amb unes entrevistes complementàries individuals ja d'aquelles dones que s'hagin prestat a donar el seu testimoni d'una manera més detallada. Al cinquè mes ens dedicarem a processar tota aquesta informació recollida i editarem i maquetarem els vídeos i crearem com un mapa de ruta que vagi per tots els llevadors de cada un dels pobles de les 3 comarques, de Ports, Alt Maestrat i Baix Maestrat. Com han comentat també, centrant-nos sempre en els pobles que tenen menys habitants i ja començarem a publicar contingut en les xarxes. El 6è mes serà quan realitzarem la intervenció expositiva de les faixes, que és la que ha comentat Mar, i farem també les intervencions murals. Com ha dit, en el cas que no disposem de parets que se puguen pintar, farem un taller de cianotips que consisteix en revelar imatges a partir dels negatius de les imatges que hem recollit sobre un paper emulsionat en una substància fotosensible, tal com es mostra en la recreació, en la imatge del mig, és una recreació d'aquest taller als llevadors d'Ares. I la facilitat d'aquest procediment fotogràfic és que només necessita la llum del sol i l'aigua. Al 7è mes, el mes que fa 7, planificarem un poc la itinerància d'aquest projecte perquè, com hem dit, volem que arribi a totes les comarques i començarem en la promoció i la divulgació. I per acabar, l'últim mes, i a mode de conclusió de tota aquesta recerca, i per a que no quede en l'oblit, instal·larem les plaquetes QR per a que es puguen visionar tots els vídeos que hem anat elaborant durant els últims mesos
i farem una mostra amb les aportacions dels participants en aquests tallers de cianotípia que seran intervingudes per les cordoneres. La peça resultant seria la primera que apareix on pengen com uns cordons rojos de la fotografia obtinguda i Marc va comentar d'una manera molt poètica que aquests cordons rojos simulen les arrels de la memòria que hem recuperat. Bé, aquestes peces el que pretenem és unir les dues generacions oblidades dels nostres pobles, que són els infants, que són el futur, i la nostra gent major, que com ha dit Mireia al principi, són la font de saber. Com volem exposar aquests resultats? Les peces resultants les volem exposar d'una manera similar a la que Judy Chicago va fer amb la seva obra de Dinner Party, que va seure a la taula dones artistes que no havien estat mencionades en tota la història, i d'aquesta manera volem fer homenatge a la història de les nostres dones que ens han enriquit en tantes àrees de coneixement i de sabers tradicionals que estan a punt de desaparèixer i que per desgràcia han tingut molt poca visibilitat. I això seria tot. Gràcies. Bé, parlem primerament de Piluca. Piluca és un artista multidisciplinar. El seu treball, encara que es basa en la fotografia, explora més disciplines, il·lustració, performance, inclús la intel·ligència artificial. Els darrers anys s'ha centrat en un estudi antropològic sobre el tabú del dol a les societats occidentals, on vol mostrar una visió feminista d'aquesta experiència i com això no està visibilitzat dins de les nostres societats. Així teniu també el seu perfil a Instagram, que podeu seguir-la i obtindrem més informació. Continuem amb Laia Gombau. Ella es dedica al gravat i les tècniques d'estampació, estudia els elements naturals, li interessa molt la botànica, les tradicions populars i això es veu a la seva obra. Però també li interessa la performance, el cooperativisme i l'acció grupal, fonamentalment del món rural on treballa. Així també teniu dues de les seves obres i el seu Instagram. I per últim parlarem de Raquel Mendozart, nom artístic, les dues As són reals. Ella es dedica a la pintura i tècnica mixta. Ella experimenta molt els beneficis de la pintura intuïtiva, l'eina de sanació emocional a través d'aquesta llibertat artística, creativitat, gestualitat. Ella rep influència de pràctiques com la de meditació, l'autoconeixement, i el seu procés implica la utilització d'aquest moviment en l'energia a través de punts energètics del cos. I també teniu el seu perfil Instagram. Així que ara és el seu moment, són les protagonistes d'explicar el seu projecte que es diu Art Castelló. Així que endavant. A veure, comencem. Raquel, conta'ns per què heu creat aquest projecte, conta'ns una miqueta de què es tracta, el nom i què heu fet en aquest projecte tan interessant. Conta'ns. Buenas tardes. Pues Art Castelló es un espacio virtual que va a vertebrar la vida cultural y artística de las comarcas dels Ports, Alt y Baix Maestrat, unas zonas que son ampliamente diferenciadas tanto por su orografía como por su densidad demográfica. Además, va a funcionar como agenda cultural entre las comarcas, de manera que pueda promocionarse al artista y darse a conocer, y lo más importante, que de todo ello puedan crearse sinergias. Este proyecto? Pues este proyecto nace principalmente del silencio y de la soledad del artista durante su proceso en un mundo rural, y donde cada vez más en nuestra sociedad las relaciones se dan en un entorno virtual. Pero es que además el artista en su día a día tiene que superar numerosos retos que son tan fáciles como dónde puedo encontrar materiales, algo que es cada día más difícil,
o, por ejemplo, dónde poder encontrar una sala donde poder exponer mi trabajo, cómo me puedo promocionar, cómo me puedo dar a conocer. Y algo que es tan básico es el cómo poder crear sinergias. Muy bien, entonces, ¿a quién va dirigido? ¿Cuáles son vuestros destinatarios, destinatarias? Principalmente, evidentemente, es el artista en sí, multidisciplinar, de cualquier género, que esté dispuesto a enriquecer el tejido cultural de las comarcas, de manera que pueda dar valor a todo este tejido y esta vida cultural. También a artistas que quieran ir un poco más allá, que tengan una aspiración de dar formación, ya no solo presencial, sino también virtual, como cada día se da más. También destinado a toda aquella persona que es especialista en el sector cultural, pues ya sean curadores, ayuntamientos, directores de museos, asociaciones culturales y evidentemente pues a turistas, a cualquier persona interesada en el mundo del arte y de la cultura, y al público en general, de manera que de una manera muy fácil pues pueda tener toda esta información con un solo clic. Interesante. Muy bien, Piluca, pues ahora nos vas a contar, ¿no?, de qué objetivos perseguís con este projecte. Bona vesprada a tots i a totes. Els objectius del projecte, ja com ha explicat Raquel, el nostre és una plataforma virtual, però aquest és l'embrió. La nostra plataforma virtual és l'embrió. La nostra idea és que el projecte pugui créixer en el temps i que es consolide en l'espai i en les nostres comarques i que no només siga una cosa virtual, sinó que també siga una plataforma real on trobar-se els artistes, on poder-se desenvolupar. La nostra idea també és treballar molt en la professionalització de l'artista. El nostre web, a part de visibilitzar-los, pretén també crear sinergies, però també pretén donar eines que siguin d'un nivell professional. Volem tindre articles d'investigació, articles que parlen sobre el desenvolupament dels artistes al món rural. I tot això també farà que el nostre projecte recolza idees que són necessàries per a que el nostre territori no es despoble, com per exemple ajudar a la desestacionalització del turisme, apostar per un turisme cultural i desenvolupar una agenda cultural real que en els nostres territoris existís però d'una manera una mica poc unificada. I la nostra idea és crear una agenda on tothom pugui trobar què fer aquest cap de setmana si m'agrada l'art i poder navegar pel nostre territori, i aquesta seria la idea. I a nivell de futur, què teniu pensat? Teniu ahí unes interessants. A nivell de futur tenim pensat poder fer molts events que siguin presencials i no només una plataforma virtual. Ens agradaria crear una beca artística per poder donar oportunitat a qualsevol artista, no només artistes emergents, perquè moltes vegades també el nostre territori és complicat i no només hi ha artistes emergents, hi ha gent que té la seva veu artística i no ha trobat la manera de poder-la vehicular i de poder-la mostrar. Per tant, aquesta beca premiarà una mica la feina de l'artista per sobre d'etiquetes com pugui ser un artista emergent. I els altres projectes que tenim a llarg termini són fer petits festivals, organitzar exposicions i ser un punt de trobada per als artistes i per als veïns i les persones que ens visiten a les nostres comarques. Un projecte molt ambiciós que anirà de poc a poc, no? I que ara anireu a explicar també com és el pas de desenvolupament que aneu a fer, no? Què teniu pensat que teniu així? Correcte. Per començar, la nostra idea és desenvolupar el web i el web serà una plataforma d'accés. La nostra idea és que sigui una plataforma d'accés superfàcil i superràpid, de tal manera que a l'entrar a la home, si pots passar la diapo, ens trobarem en algo així de simple. Quina és l'expo que tenim ara mateix, aquest cap de setmana, i l'accés a l'agenda de totes les comarques.
Després de tot això, també tindrem altres coses. Com veieu aquí, tenim un apartat que diu Events, que aquest serà l'últim que desenvoluparem, perquè realment és quan el nostre projecte ja estiga molt assolit i llavors puguem fer events físics, que en un inici no podrà ser, però en breu sí. Després tenim un altre espai que es diu Artistes, i aquí mostrarem en forma de petita minisite els artistes que vulguin participar d'aquest projecte, mostrant una mica la seva obra, la seva trajectòria, qui són, què fan en el territori. I d'altra banda, el que considerem superimportant és la part que es diu Foro, que aquí tindrem un recull d'enregistraments de conferències, entrevistes a artistes, documentació d'investigació, documentació també que pot ser útil per als artistes a nivell de on trobar recursos, on trobar llocs per exposar, etc. I aquesta seria una mica la nostra distribució del web. I ara Laia us explicarà una mica més tot el que té a veure amb la imatge, el desenvolupament i tot el que queda. No? Qüestió de línia temporal, no? Amb tot això que voleu fer, com us organitzareu? Bé, doncs, com ja s'ha pogut veure, és un projecte de llarg plaç que iniciarà sent un tasteig a les comarques dels Ports, Alt i Baix Maestrat, però la idea és allargar-lo i fer-lo també per tota la província de Castelló. En un inici partim de dissenyar la identitat gràfica i corporativa de la web, pensant en el nom, quin és el logotip que podria tindre, i posteriorment hauríem d'implementar-lo trobant un domini web que siga real i legalitzar també la marca. Més endavant, quan ja el projecte tingui una mica més de forma, volem buscar finançament, que és la cosa més important. Llavors buscaríem subvencions, patrocinadors, ja bé siguin ajuntaments, associacions culturals o altra mena de col·lectius. Cridament també a les institucions, mancomunitats, ajuntaments, etc., que poden apostar per aquests tipus de projectes del seu territori impulsant el talent local. Endavant. No passa res. També és important, amb la creació de minisites, donem importància que els artistes vulguin col·laborar i també ajudar a crear aquest projecte. Ja es pot veure més endavant, a la part de baix, que crearem les xarxes socials per tal de difondre aquesta primera informació que hem recopilat i poder donar-nos a conèixer. I també voldríem promocionar-nos assistint a esdeveniments, ja bé siga, per exemple, fer una entrevista a la ràdio, anar a un estand d'una fira o directament parlant amb les entitats interessades. Les creacions de minisites, que són aquí a l'apartat de recursos per a artistes, és a dir, crearem els apartats dels artistes i a banda contingut per a ells, és a dir, si teniu consultes, nosaltres us proposarem ajuda. Tindrem especialistes en qui podreu contactar i més endavant generar consultes privades sobre un tema en concret. I per últim seria mantenir el contingut de la web i continuar ampliant cada cop més aquesta informació i que arribi a més gent i intentar que això pugui continuar en el temps i que funcioni de veritat. I heu fet molta feina també en qüestió d'esborranys, de prototips, de saber, de simulacres, de veure com seria el logotip, com seria la pàgina web, com seria, etc. I això és molt important que podeu veure perquè han invertit molt de temps en això. Comptant sobre la marca, la identitat. O sigui, és molt important a l'hora de presentar-te i mostrar un projecte tindre ja una petita idea del que seria. És molt més senzill que la gent ho pugui entendre. Aleshores nosaltres hem partit del nom, Art Castelló, i de la idea que en aquestes tres comarques tenim tant mar com muntanya. Llavors ho volíem representar a la imatge gràfica, que es pot veure clarament amb la de dalt, que és una muntanya i la superfície blava del mar, i la seva posterior implementació en diferents utilitats. Si podem continuar més endavant, també podem veure altres aplicacions o simulacions, més ben dit. Aquesta seria l'apartat d'artistes, on apareixeria la imatge de la persona, el seu nom i amb quina disciplina artística desenvolupa la seva obra. En aquest cas trobem un exemple de minisite
on es presenta l'artista, el seu nom, la seva obra, una petita biografia, el seu contacte i imatges de la seva obra. I ja quasi per acabar, també fem importància, li donem importància al tema de les xarxes socials, ja que actualment és un dels medis amb els quals tothom busquem coses i tenim a l'abast més fàcilment. Llavors, en aquesta imatge podem veure com seria la nostra pàgina d'Instagram, on també continuem amb la identitat dels colors neutres, el color marró, el blau, i volem que hi hagi comunitat visual que dona com consistència també a la pàgina. Aleshores, considerem totes tres i amb aquests mesos de feina que el projecte Art Castelló seria molt important poder dur-lo a terme, ja que donaria oportunitats als artistes i les artistes de la zona i a banda funcionaria per vertebrar i donar a conèixer la cultura que tenim allà i que molta gent pugui tindre l'abast, que moltes vegades passa que a les zones rurals no tenim a l'abast museus, no tenim cine, no tenim totes aquestes facilitats que hi ha a les ciutats i això aportaria i aproparia l'art a les zones amb més dificultat. No sé si alguna companya vol afegir. Molt interessant. Son todos simulacros de que ni has estado trabajando en esto, ¿no? Entonces, muchísimas gracias, muy buen trabajo. I ara és el torn vostre del públic. Preguntes, qüestions, comentaris, preguntes a les artistes, dels projectes, del que vulgueu. Així que tenim micro, veritat, Roberto? Per a qualsevol persona que vulgui dir qualsevol cosa, alçar la mà i preguntar. Estem en família, som pocs avui, sí que podem. Estem així, per això. Vinga, va. Vergonya, no? Vale. Tenim també així artistes també que hem presentat abans també a les companyes, han vingut artistes d'altres edicions, de la Colla del Comtat, han vingut també de la Vall d'Albaida, han vingut de la Serrania, així que també generant xarxes. També estem cada trimestre més o menys reunint totes les artistes, totes les que poden, de totes les edicions i això es va generant aquesta xarxa cada vegada més gran. Tots sabem que vivir de l'art no és fàcil, i més en Espanya, no és una tarea fàcil, però el que estem apostant és per donar eines, suport per a la professionalització de dones artistes visuals que estan residint en zones rurals per a combatre la despoblació i la fixació de dones al territori. I això és el que estem fent, així que també si teniu qualsevol pregunta podeu consultar la nostra pàgina web, xarxes socials, tant Projecte d'Art, Proyecto d'Art.es com Tectònica Cultural, que és l'associació, i dit això també podeu preguntar qualsevol cosa, així que, però si no dieu res, ho deixarem. Sí. Micro, Roberto, por favor. Pero es que están grabando, por eso, entonces igual. Hola, jo volia preguntar, el primer projecte, si tenia una localització física en concret en algun dels pobles o també serà itinerant, és que no m'ha quedat clar. El de l'alquímia del plàstic, no? Sí, el de l'alquímia del plàstic. Qui vol respondre? Espera. Es que si no, no se te oirán, porque rebota. ¿Ahora sí, claro? Sí, perfecto. Nuestro punto de partida es el pueblo de Vilafranca de Cid y los pueblos alrededores, por un par de motivos. Primero, que en el Sports, que es la zona que nos corresponde ahí, Vilafranca ocupa el 31% de la población, es decir, el 31% de los habitantes del Sports viven en Vilafranca y tiene un peso importante en las actividades de la zona. Por otra parte, debido a los acontecimientos de estos últimos años en cuanto a la fábrica de la Marie Claire en Vilafranca,
todo lo que puede ser traer la mirada a ese pueblo será bienvenido, porque ahora sí se agudiza muchísimo la lucha contra el despoblamiento. Por supuesto, el proyecto pretende, como comenté, según la inversión que conseguimos para realizar la compra o el alquiler o el renting de las máquinas involucradas, se podría construir una red donde compartir estas cosas, es decir, que sí que se podría hacer una cosa itinerante de la trituradora y la máquina extrusionadora. Entonces, el plan sería esto, llevarlo, por ejemplo, un mes en Ares, un mes en Benassal y así llevarlo a diferentes pueblos. Está interesado en que este proyecto se lleve a cabo en él, pues es No cuestión diríamos, de puesto que hablar no. con las artistas directamente, sin problemas. ¿He contestado a tu pregunta? Muchas gracias. Gracias. Más preguntas, comentarios. Micrófono por ahí, por favor. Gracias. No, quería preguntaros, bueno, a vosotras en concreto, porque estabas nombrando las maquinarias estas, o sea, ¿cómo se financia todo esto? O sea, todo esto en general, y eso en concreto, entiendo, por ejemplo, si tú tienes que alquilar una máquina de ese tipo, eso, pues vamos, no sé tampoco si tenéis ayudas en todos los proyectos, en general, ¿cómo se financian los proyectos? Por supuesto, está el tema de buscar ayudas de diferentes tipos, de Next Generation de la Unión Europea, en fin, de otros tipos de financiación. Pero por el tipo, por las características especiales de lo que es la economía circular y el énfasis de la Unión Europea en todo lo que sea reciclaje y verde, somos partidarios de buscar también ayuda por parte de empresas privadas. Ecoembes hemos estado en contacto con ellos y otras empresas grandes que están en la gestión de residuos. Es decir, que no debemos ceñirnos en ese tipo de proyectos solamente al ámbito de ayudas a través de cuestiones públicas. También hemos de involucrar a otros grupos de interés que podrían ser grandes consorcios, sea directamente gestores de residuos, sea empresas que quieren desarrollar sus credenciales de verde, que está feo decirlo porque está muy de moda, pero si de cualquier manera, si gracias a esas ganas de promocionarse como promotores de la economía circular quieren ayudar a colaborar a que este proyecto se lleve a cabo, por supuesto, estaríamos encantadas. Desde aquí hay que hacer un llamamiento especial también para todas aquellas personas que sean susceptibles para recibir estos proyectos, ¿no? Ya los conocen y a partir de aquí se empiezan a generar contactos, reuniones y a trabajar duro. Nadie dijo que las cosas fueran fáciles, pero se consiguen. Mirar dar. Esto nace a través de una propuesta personal directamente al consorcio, por una convocatoria, por una convocatoria. A partir de ahí estamos donde estamos, es decir, las cosas con trabajo se consiguen. ¿Qué más preguntas para las artistas o para el proyecto? Yo como artista me gustaría hacer una pregunta. Claro que sí. Al público. Muy bien, por supuesto, Anne, ¿cómo no? ¿Tenéis micrófono por allí para darle a Anne? Sí, tienes, vale. Pues antes que nada, Clara, a ti muchísimas gracias por estar llevando a cabo este proyecto, que para mí ha sido un lujo compartir y aprender tanto y conocer a estas maravillosas otras 8 mujeres rurales, así que de mi parte muchísimas gracias. Y al público en general me gustaría saber realmente cuál es vuestra respuesta a ese tipo de proyecto, si os aporta, si os despierta curiosidades, si tenéis ganas de participar en las siguientes ediciones. Como público, ¿cómo lo veis? ¿Como artistas de dar o como...? Sencillamente, ¿cómo reciben ellos ese tipo de propuestas? ¿Este tipo de propuestas? Sí. Ajá, vale. Tengo que elegir a alguien y decirle. Pero ¿te estás dirigiendo al público? ¿Te estás dirigiendo a artistas? A la gente en general que han acudido a ver nuestras presentaciones esta tarde. ¿Qué les parece el proyecto? Les estás preguntando, sí. Vale, me entiendo.
Tampoco creo que vaya a decir algo súper... Pero bueno, a mí personalmente me ha parecido que hacéis un trabajo impresionante desde DAR. Creo que es una gran labor y los proyectos resultantes creo que lo reflejan muy bien. Son proyectos donde se nota que habéis metido muchas horas, muchísimo trabajo y mucha ambición, que es una cosa que también a veces precisamente por esta falta de oportunidades quienes trabajamos en cultura nos... Vamos, que a mí me encantaría ver cualquiera de vuestros proyectos en mi pueblo, ya os lo digo. Ojalá poder impulsarlo yo. ¿Cuál es? Mi pueblo es que yo soy de Cuenca. Entonces, para la siguiente edición... La siguiente. Muy bien. Sí. Para la siguiente edición, sí. No sé si hay alguien que quiere aportar algo más. Bueno, yo me he quedado bastante impresionada por la profesionalidad y el buen desarrollo de los proyectos, lo cual es muy difícil porque cuando uno tiene un proyecto lo ve como ya hecho, pero ir el pasito a pasito, cuáles van a ser los pasos, temporizarlo y luego yo no vivo en un pueblo, pero yo soy del Sports, entonces de Villafranca, pero vivo aquí. Però, bueno, vaig a parlar en valencià. És que jo parlo en valencià, clar. Jo he vist que els 3 projectes estan molt enfocats a una necessitat que n'hi ha als nostres pobles. Primerament, el projecte de reciclatge és veritat. El bosc, el Monte està molt descuidat, està molt brut. És necessari que la gent doni una ullada a aquest problema que tenim i fer-lo des d'una manera artística, a més de ser molt poètic, toca el cor. Hi han de ser coses que t'arriben emocionalment, que te posen a fer acció. I el vostre projecte és d'acció involucrant a la població. El projecte dels llevadors és molt important també, perquè és la nostra cultura, són les nostres arrels i estan també molt descuidats. Jo vaig pels pobles i els veig destrossats, caient-se i se'm part el cor. I és la nostra cultura i és la nostra identitat com a dones i la saviesa de les nostres avantpassades, que està oblidada per complet. I després l'altre projecte és importantíssim per a la ciutat de Castelló, perquè com a artista, que jo vinc de les arts escèniques, soc de les arts escèniques i escriptura, però és que ho necessitem, és que de fet ja era hora, o sigui, de veritat us ho dic, moltes gràcies, perquè és que és una plataforma necessària, perquè estem sols, fins i tot a la ciutat, vull dir, on està la gent? Necessitem tindre contacte. Jo me'n vaig a ma casa molt contenta. Sí, i dono les gràcies a DAR, perquè feu un treball impressionant. Algun comentari, intervenció, resposta de les artistes als comentaris? Doncs, si no tenim res, ens esperem veure'ns ací de la 6a edició de la Comunitat Valenciana. Així que moltes gràcies.